Només han fet falta un parell d'hores perquè s'hagin exhaurit els 3 milions d'exemplars del setmanari Charlie Hebdo que avui es posaven en venda. Els francesos s'han aixecat d'hora i fins i tot han fet llargues coes per poder aconseguir la revista. Havíem demanat 515 còpies i n'han rebut 30. Tenim d'haver-se 200 reserves. No en podem oferir, no en tenim abastament, no n'hi ha. En necessitem més. Pareix una manifestació. Crec que mai havia vist tanta gent fent cua al meu quiosc. A les 8 del matí, cartells com aquest advertien que ja no quedaven més exemplars per vendre. L'èxit d'aquest número històric ha superat totes les expectatives. Tant és així que la distribuïdora ha decidit ampliar el tiratge de 3 a 5 milions de còpies. Ja he anat a 5 llocs més i no són ni les 7 del matí. Encara no l'he trobat. Estan tots venuts. M'he aixecat prest per venir a comprar el Charlie Hebdo. No l'he trobat, estic decebut. Ara agafaré el cotxe i aniré a cercar-lo a altres llocs. Tan sols una setmana després de l'atac a la revista, tenir-ne un exemplar a les mans era avui senyal inequívoca de suport a la llibertat d'expressió. No és qüestió de controvèrsia, és un homenatge als que fan aquesta feina. Hem de donar suport als mitjans d'expressió i a la llibertat de pensament. És una necessitat tenir un Charlie Hebdo. Tots són Charlie. La publicació ha estat traduïda a 16 idiomes, entre aquests l'espanyol. Dilluns que ve arribaran a Mallorca 50 exemplars en aquells establiments on habitualment tenen premsa internacional. Però per aquells que no puguin esperar fins a llavors, a internet el podem aconseguir a diferents portals de subhasta com aquest. Això sí, prepareu la cartera, perquè avui cap vespre ja s'oferien més de 10.000 euros per revista.